La meva filla és la única que fa servir el català a l'escola. A qui puc votar? El Patufet de l'Aragonès? A l'Orriols? Al Puig? No em puc creure que passi això. PSC, PSC, PSC! Hola, sóc el Salvador Chusilla, presidente de la Generalitat. Has de salvar el català! Prometo salvar el català! Cojones, su puta madre! Pesseta menja massa fabada. Bé, agafem el metro i anem a fer una conselleria nova de política lingüística. Ah! Reconeix aquest pronom feble! No l'he vist en ma puta vida. Què és, alemany? He tingut una idea collonuda. Xu, la patrulla canina, en català. Està molt vista? Heretges, a la fossa dels dissidents. Hola de nou. Vull que em doneu la vostra sincera opinió sobre la nova programació del 3CAT. Mireu, és aquesta. A sobre no hi ha cinemes ni videojocs! On són els influencers catalans? Home, català és qui millora Catalunya.